Sí, el que presentem és un disc que es titula Entre vivir i soñar, que té 12 cançons, 11 de les quals doncs, són composicions meves d'una època una mica antiga que... És que ja té una edat. Ja tinc una edat, sí. Sí. Teniu... Gràcies, César. Doble, però... Aleshores, doncs, els tenia una mica oblidat i vaig conèixer amb en César, que treballàvem junts a l'Escola de Música Moderna d'Olot, i li vaig dir, mira, César, tinc aquests temes, però no sé què fer amb ells. I ell els va escoltar i va dir, doncs mira, jo conec uns quants músics molt bons, excepcionals, que mira, podríem provar de portar aquests temes cap al jazz. No? La més sombra va més ombre de l'espuma de mi un dulce volen fer de ternura de la boca de la sangre Bueno, van quedar un dia amb en Lluís i en Joan i ens va agradar... Jo també li vaig dir, dic, nosaltres una cosa comercial no farem. Si ella volia això, no? I dic, som un trio de jazz o un quartet de jazz, perquè el nen anava pujant, no? I ella sempre ha sigut molt oberta. I en Lluís se'n va engrescar i va agafar un tema i li va donar bueno, pues un més funky, un altre més drum and bass, depèn. Ell va fer arranjaments, un de rumba, un per boleria, i ella sempre ha sigut molt, molt arriscada, perquè hem fet coses bastant gamberres, la veritat. Els meus temes dintre d'aquest paisatge inusitat i nou creixen cap a un altre costat i a més en un món, en aquest cas el jazz, que jo admiro tantíssim i que tenia ganes de contactar. I això ha estat culpa bàsicament d'aquest senyor d'aquí, el Luis González, que ja té experiència àmplia en composició, en arranjament, en moltes coses i bueno, el culpable és, ja té cara. Ja té... A veure, per un arreglista, diguéssim d'entrada, si el tema és dolent, no hi ha res que fer, aleshores tens una feina molt difícil. Com que els temes eren molt bons i de seguida em van agradar, no? Bueno, sobretot vam entrar per un tema que jo dic que és el seu gran tema, que és el Llévame. Llavors, amb els temes que ja de per si són bons les melodies, primer vaig començar pervertint una mica els acords i com vaig veure que la Rocío no deia res, doncs després sí que vam agafar tema per tema i intentar pues, això, crear de cada tema un món una mica diferent i més personal. També sense etiquetes, perquè clar, diguem jazz, però... Bueno, és una barreja també de cadascú el que porta, no? També una mica de flamenc o de free jazz, o de rock, de bossa nova, del que sigui. Intentar donar-li una mica la volta als temes, amb el seu consentiment, que no perdeixin l'essència del que és la melodia, la lletra, però sí reharmonitzant-los i amb ritmes nous, que crec que ha donat un resultat, pues, com veureu, interessant. Jo vaig començar, bueno, vam començar a assajar amb ells i un dia em vaig apuntar a tocar i ja des de llavors, bueno, em vaig anar ficant al projecte i vam anar mirant coses i, bueno, he fet poques aportacions, però alguna coseta sí, sempre m'han escoltat. No, jo crec que el Lucas ha donat un punt molt, molt fresc i molt, molt creatiu perquè ell toca el que li dius que toqui, no, ell fa el seu esprit lliure, però està bé la visió de quintet perquè té més colors amb un instrument melòdic sempre i és interessant i també la combinació veu i saxo és bona perquè poden tocar com anar junts o anar totalment separats i donar un punt com més, el quintet sempre és com una formació més tímbricament més rica.
tenim tres generacions. Sí. Els joves i els pitos, els avis. Jo entro els joves encara, no? Tu no, estàs per ahí. Ja, jo estem al mig. Sí, tu sempre. Sí. El Joan... I en gran Joan Solà. Ens hem posat en jerarquia. Sí. Ha sigut molt divertit, eh? Sí. I de veritat, ha sigut molt. I ella, sobretot, molt valenta. No, perquè... jo encantada. Jo n'he après moltíssim. De fet, els temes encara evolucionen, no? Vull dir, avui sonaran com tinguin que sonar. Depèn del que sopem i... Sí. Sí. Ens donem aquest punt de llibertat, sí, del sí. concert, de deixar una mica d'improvisació. Molta, sí. Això ja... És que som un trio, un quartet de jazz, no? Clar. Jo és el que li vaig deixar clar. Dic, altre tipus de música, doncs, hi ha gent que ho fa... Bueno, molt millor, i el jazz també, no? però és el que on te podíem aportar coses. Si ens donava llibertat, sí. Jo crec que es tracta de baixar de l'escenari i haver après alguna cosa nova. I amb ells és el que em passa. I de projectes es poden fer moltíssims, no? Però trobar gent oberta que tingui ganes de posar la creativitat per sobre de depèn quin altres coses, doncs jo ja signo, jo hi tornaria. Bueno, aquest disc el podreu trobar a diferents punts comercials, com la FNAC de Barcelona, etc., si no el demaneu, però també el podreu trobar al nostre web, que el podeu tant descarregar digitalment com ens demaneu que us enviem una còpia física i ho farem, a rocioromerograu.com. I si esteu per aquí per la Garrotxa, doncs a diferents botigues de música com Musicom, o... Bueno, o Musicom i prou. Musicom. De moment Musicom i sobretot al nostre web. Es pot comprar cançons per separat o en sèrie? Digitalment sí. Digitalment el trobareu a Spotify, a iTunes, etc. Però al nostre web també. rocioromerograu.com. Dame sangre.
Para vivir y soñar.